targeta i ella farà... Aixeca el cap, aixeca el cap. Ara sí. Li he dit al teu tiet, és veritat? L'he dit al teu tiet, no? Que els posaren aquí bé. Espera, que jo tinc pata, Sergi. Sí, Sala, si no el tombarem. Així el deixo? Vale, vale. Si no no et clavo la mà, jo.
agradant. Molt guapo. A veure, vaig a provar. Aquí venim sempre. Ah, sí? Del teu pis? No, de que anant del Salvador me porto... Ah, vale, collons. No l'has dit. Que és la masia d'ell, no? I el terreny és d'ell també, vale. I fa el que li surt els collons aquí. Què passada. Aquí pots fer raids, no? Llavors, per entrenar tant camí. No he vist res encara. Ah, no ho has vist? No. Allà baix ja veuràs, entrada de bosc, ja veuràs. Vale. I allà sortiràs allà, veus? Sí? Allà on vaig on diu el bosc, sortiràs allà. Llavors allà pots anar a la crono o si vols pujar a caminar. Dos itineraris, m'imagino. Vale. Perdona. Sí, que se m'havia oblidat, perdona. Venc sense sang al cap. És el que anava a preguntar, que ja... Després no es pot tornar? Sí?